El Teatre Gaudí, un dels pocs oberts a l'agost, s'hi ha fet aquest estiu. El futbol és així de gai, una comèdia musical que fa sàtira del tabú de l'homosexualitat en el món del futbol i, de fet, l'èxit de públic ha fet que prorroguin fins a finals de setembre. No hi ha futbolistes gais i això no és normal, igual que no són normals moltes coses del món del futbol. Aquesta és la premissa de què parteix la companyia Generació de Merda per arribar a un musical sarcàstic titulat El futbol és així, de gai. L'obra explica l'arribada del Maxi, que és un jugador molt important, al Mercuri, que és un altre club molt important, i com el Maxi vol sortir de l'armari. I des del club li diuen no, ni se t'acudeixi. Jo soc gay. Jo sóc el Maxi i sóc la nova estrella del Futbol Club Mercuri. Jo interpreto 7 papers, però principalment sóc la Sabina, una jugadora de l'equip femení. Jo sóc el Cèsar i era el crac de l'equip abans de que vingués aquest. Jo sóc l'Emili i no sóc ningú. Que avui podeu guanyar la Champions! Ens estem concentrant. No sé per què et concentres, si no jugaràs. Divisme, ambició, enveja, negoci i marginació, de gais i de dones. Tot això denuncia l'obra i se'n riu, i ho fa amb lletra i música en directe. Sempre hem volgut fer teatre musical. Això no vol dir que no puguem donar missatge o que puguem fer crítica social o que puguem aprofitar per les cançons per enviar missatges que a vegades amb el text ens quedem curts. 7 actors i 4 músics que van de bòlic durant quasi 2 hores animats per la rialla unànim del públic retratant futbolistes, representants, directius, premsa i afició. Avui estem parlant de la increïble ratxa del Mercuri Futbol Club. L'encert, l'èxit d'aquesta paròdia musical i crítica queda demostrat perquè les funcions al Teatre Gaudí es prorroguen 3 setmanes, fins al 23 de setembre. Xavier Oller, TV3, Barcelona. Doncs de seguida parlarem dels esports.